A Roses la cultura és segura i des d'aquest dimecres encara ho és més després que el Teatre Municipal hagi estat acreditat com a espai de cultura responsable, un segell que ha creat la Generalitat de Catalunya per a tots aquells equipaments culturals que compleixin amb totes les mesures de seguretat Covid vigents i recollides en el decret llei 44/2020 de 17 de novembre. L'objectiu d'aquest distintiu és donar seguretat al públic i prestigiar els espais i equipaments culturals i no és un requisit imprescindible per a l'obertura dels equipaments, sinó que és voluntari. Creiem i ens hem adonat també de fet que en aquest temps de pandèmia gent que era habitual que vingués en moltes activitats de les que es feien al teatre poder tenen una mica de por per aprovar-se i el que hem pensat era que tinguent aquest distintiu que el que fa és que demostrar que fem les coses bé i que les fem d'una forma segura, la gent es pot tornar a apropar al teatre. Primer s'ha volgut acreditar el Teatre Municipal com a espai de cultura responsable perquè és l'equipament on es realitza la majoria d'activitats culturals de gran format que acullen un major nombre de públic com són representacions teatrals, concerts i presentacions vàries. I més endavant es podria sol·licitar per l'equipament de Cala Nit i la Ciutadella, ja que en els dos casos també es compleixen totes les mesures Covid requerides. El Departament de Cultura de l'Ajuntament el que hem fet ha sigut fer un informe validat i certificat pels tècnics de la casa confirmant que complim amb totes les mesures que marca el decret pel qual es va crear aquest segell i després els tècnics de la Generalitat poden venir en qualsevol moment a validar que s'estiguin complint aquestes mesures. El segell de color verd que acredita el TMR com a espai de cultura responsable s'ha instal·lat a la porta principal d'entrada del teatre i al vidre de la taquilla, dos llocs on és fàcil de veure tot i el seu tamany reduït.